És que no paren de venir actrius incompetents, hòstia, que no ho posen fàcil, m'explico? És bàsicament sadomaso, no, l'obra? No exactament. I té lloc 1870. Però no et sembla sexista i el senyor que estirà posant en mans d'una dona? No, jo només cito el text original. Sí, però l'has inclòs a la pàgina 0 com si fos el tema central. Vull veure en què es convertirà la dona quan deixi de ser esclava de l'home, quan sigui el seu igual en l'educació i la seva companya en la feina, quan esdevingui ella mateixa, un individu independent. Qui ets tu? Frau Vantajola. Soc cabuda, capritxosa i cobdiciosa, i quan vull una cosa la tinc. Com més gran sigui la resistència, més determinada em torno. I això és com un antic puto pamflet misògin victorià. Va de dues persones que estan unides inexorablement, són dues ànimes esposades. Sí, unides per la seva perversió. Per la seva passió. En què acabarà tot això? Acabar. Ni tan sols he començat. No m'has d'explicar res del sadomasoquisme. Treballo al teatre.